Trobem a Dosrius amb aquesta acció de ramats al rescat, amb aquesta fira de la silvopastura, on posarem en valor el que aquesta fira ens trasllada a nivell professional, però també a nivell pedagògic del que fan els ramats, que és cuidar el nostre entorn i prevenir els incendis. Com d'importants són els ramats per mantenir a ratlla els boscos d'una manera tradicional com s'ha fet tota la vida i, per altra banda, posar en valor el producte de la terra, el producte de proximitat, el producte de quilòmetre zero, i avui en tenim una bona mostra aquí a Dosrius. És molt important per al nostre municipi, per a tot l'entorn, per a tota la comarca, perquè ens podria ajudar a mantenir nets els boscos, a mantenir una qualitat de vida en el nostre territori. Aquestes pràctiques s'han anat perdent i s'han anat deixant de banda aquesta producció, i alhora que els ramats actuïn al bosc ajudant a que quan ja s'ha fet una aclarida i una baixada de densitat dels arbres, ells facin un manteniment del sotabosc, és essencial perquè lluitem entre tots el gran problema que tenim del canvi climàtic, que fa que cada vegada tinc més perill d'incendis al nostre territori. La silvopastura es un tipo de pastoreo extensivo en que hay una conexión entre los animales y la vegetación que se encuentra en la área. Durante esta conexión que hay, pues los animales comen de esta vegetación que se encuentra en el área, y lo que más hacen es, a través de esta reducción de la carga de vegetación, disminuyen el riesgo de incendio que hay en las distintas áreas donde van a pastorar. La silvopastura és important perquè ens permet mantenir un paisatge viu, ens permet produir aliments de proximitat amb els recursos del territori i ens permet també defensar-nos dels grans incendis forestals. Silvopastura és molt important per mitigar el canvi climàtic, per produir productes de molt alta qualitat, per mantenir l'arrelament rural i per continuar tirant endavant el sector primari, que és primordial en el nostre país. Pasturar els ramats, que els ramats s'alimentin de la vegetació que ens estan donant els boscos, que això a la vegada ajuda moltíssim a que no hi hagin incendis o que si hi ha incendis siguin de molt més baixa intensitat. Crec que tots els treballs que es facin per millorar la prevenció d'incendis són importants. La silvicultura seria un d'ells, sempre que estigui ben recolzada i econòmicament reconeguda i agafi el màxim de territori possible, no siguin només experiments.